Per la seva part, la candidata de Junts per Catalunya al Congrés, Irene Negre, ha valorat molt positivament els resultats obtinguts a les eleccions generals a les Terres de l'Ebre, el Camp de Tarragona i el Baix Penedès. Segons ha explicat Negre, malgrat no tenir drets electorals durant la campanya, Junts per Catalunya ha mantingut els resultats davant la polarització del PP i el PSOE. A més, Negre ha lamentat l'alta abstenció i ha convidat a tots els partits a reflexionar sobre aquest fet. Volem expressar la satisfacció d'haver mantingut la posició al Camp de Tarragona, a les Terres de l'Ebre i al Baix Penedès. Estem satisfets perquè ho hem aconseguit en un context molt difícil, sense drets electorals, davant d'una forta polarització del PP i del PSOE i davant del mantra dels partits espanyols d'esquerres presentant-se com l'únic mur de contenció per frenar la dreta i l'extrema dreta, un discurs que ha fet forat i que ha calat a Catalunya. Per tant, volem agrair el suport dels 40.593 ciutadans del Camp de Tarragona, a les Terres de l'Ebre i del Baix Penedès. Els hi retornarem la confiança, la seva confiança, durant aquests pròxims 4 anys, amb dedicació i esforç per defensar el seu progrés, el seu benestar, per defensar les nostres comarques i el nostre país.